Més de 200 persones han donat el seu suport a Joan Jubosc a la plaça Triangular de Figueres aquest divendres. El músic i activista ha estat sancionat pel Departament d'Interior amb 1.000 euros per haver participat en els talls de carretera del 3 d'octubre de fa un any. Així ho ha explicat als assistents. Acusar-me d'haver organitzat o dirigit la massa en una mobilització espontània que precisament surt de l'espontanietat de la gent que no necessita consignes per anar a tallar carreteres, és absurd que a mi em posin aquest pes de mobilitzador, de donar instruccions a la massa. La massa no necessita instruccions, i molt menys el 3 d'octubre. M'acusen d'haver participat en una mobilització no comunicada que va provocar desordres públics. Hòstia, però si el que estàvem fent precisament era protestar pacíficament contra aquells que realment van provocar desordres públics, que va ser la Policia Nacional, la Guàrdia Civil i l'Estat espanyol, l'1 d'octubre. L'organització antirepressiva Alerta Solidària ha fet costat a Joan Jubosc en aquest acte. Hi ha arguments jurídics, l'empara de la vaga general per tirar enrere la multa que li ha caigut al Joanjo, i batallarem per aconseguir-ho. Però més enllà dels arguments jurídics hi ha els arguments polítics. Tenim un govern que ha de fer front a una ordre popular. El poble mana, el govern obeeix. I tenim una república per construir i el que no s'hi val de cap de les maneres és de represaliar aquelles persones que, com tots i totes de nosaltres, des de la base i des del carrer, hem sortit per defensar la república. I el missatge que m'agradaria donar-vos el veieu vosaltres, que és davant d'una agressió ens ajuntem i ens en sortim. I jo, evidentment, tornaré a sortir a les mobilitzacions que es facin amb sentit comú, amb intel·ligència, com hem de fer tots, protegim-nos, però al carrer. Al carrer. La concentració ha finalitzat en crits de "no esteu sols".